Ens trobem amb en Jordi Caraltó, el president de, del Molins de Rei. Bona nit, Jordi. Bona nit. Com està vivint aquesta jornada de presentació de l'equip? Pues molta il·lusió. Cada any aquesta temporada, aquesta alçada de temporada, fem la presentació. Ho fem el divendres perquè és el dia que precisament no hi ha competicions de Lliga i això representa que no hem de traçar ningú partit, que és el que en principi la coordinació ens demanava. Com esteu vivint? Hi ha hagut més nombre de jugadors inscrits, hi ha hagut menys, més equips formats, menys? Com ha estat aquesta gestió de la temporada? Bueno, més o menys el mateix que l'any passat. Hi ha els mateixos jugadors, els mateixos equips, hi ha uns que han marxat, uns que han vingut, algun equip que no tenim tants com l'any passat i alguns que heu augmentat. Més o menys mantenim la mateixa línia, entrenadors nous, altres que han marxat i anant renovant. El que passa que haguéssim pogut ampliar per sota del futbol base, però la falta d'instal·lació no ens permet augmentar més equips. El problema és aquest, bàsicament. És a dir, podem dir que heu arribat al límit ara mateix d'equips que podeu absorbir? Sí, sí, perquè hi ha equips, hi ha dies que entrenen, clar, tots els equips entrenen dos cops a la setmana i els de futbol 7, a vegades hi ha quatre equips entrenant. Sort que el camp és gran, però bueno, hem de dividir inclús a vegades en sis parts del camp. És manca d'espai. Hi ha algun equip que l'il·lusioni especialment o que tingui un objectiu que l'il·lusioni especialment o com ho tenim? Bueno, a part dels equips A's que són més potents de la competició, tant el Benjamí, prebenjamí, alevins, infantils, juvenils, cadets, aquest any tenim molta il·lusió amb els primers equips, el masculí i femení, els amateurs, que els dos van, ara mateix estan als primers llocs de classificació i molta il·lusió per a veure si d'una vegada podem pujar, tant nois com noies. Aquesta il·lusió. Parlaves del femení i l'aposta del Molins per les noies segueix ferma. Com ho gestioneu per seguir mantenint el nombre de noies o per fer que cada any millori? Pues el tema de les noies és molt complicat. Ja nosaltres ja portem 20 anys gestionant, tenint futbol femení. Aquest any hem renovat una miqueta la secció del femení i hem incorporat una noia que era com a coordinadora ja fa dues o tres setmanes, que és una noia que era la capitana de l'Espanyol, del primer equip de l'any passat, de la Superliga, que té experiència, i amb això ens ajudarà una miqueta a tirar endavant el tema del femení. Moltes gràcies, Jordi. Alguna cosa que vulguis afegir o dir als pares, als aficionats o a la gent que composa aquest equip? Pues que gaudeixin la festa aquesta, que hi ha alguna sorpresa també i que s'ho passin bé. Compte que hi ha 350 nens i nenes i uns 25 o uns ben bé 30 o 40 amateurs. Sobretot els nens petits són els que venen més amb els pares, que són els que avui també estaran aquí recolzant la festa. Molt bé, Jordi, doncs ens anem veient durant la temporada i molta sort. Vale, a vosaltres, gràcies.